perquè sempre hi ha un repte que has d'aconseguir, sempre et deixa créixer, et sents acompanyada. Penso que és una escola completa i pionera en molts àmbits. Vaig escollir aquesta escola perquè des de petit venia la meva germana, va ser alumne d'aquesta escola, jo no vaig poder entrar perquè en aquella època no podien venir nois i quan vaig fer les pràctiques aquí vaig sentir alguna especial i era com que volia formar part d'aquesta escola, tenia clar. La il·lusió que tothom li posa al que fa. A vegades, òbviament, tens dubtes quan t'equivoques en una cosa i no et surt com te l'havies plantejat, però sempre tens ganes per seguir lluitant i aconseguir el teu objectiu, no? Primer de tot, el claustre, totes les persones que treballen aquí, la veritat és que amb elles em sento molt a gust. Crec que hi ha molta gent que té moltes ganes de canviar l'educació i de fer d'aquesta escola una escola especial. Ens tenen en compte les seves capacitats, com aprenen, les seves intel·ligències. Crec que la fa singular el seu carisma, la seva manera de tractar els nens. Crec que està també en un lloc molt singular del poble, com a casa. Doncs l'amor que tenim tots a dintre nostre per a la nostra escola, no? L'amor és el que mou el món i jo penso que això també passa aquí al poble.